Només un arbre a la vorera ens porta el tremolor del mar i el frec de fulla retorna el benefici de les ones. Les roques mortes en arenes mortes viuen només uns brins d'herba poruga, marfoll de gris i verd i força d'aire trenca cristalls damunt la costa blana. Aprèn l'ombra llunyana, blava i blanca dels núvols plens de vent i pròdics d'ales. Només amb mi pots créixer més i estendre més fina sal, més amagada pedra i encara retrobar-te en camins foscos per balenes remotes i algues velles. Però jo m'he perdut en les planúries que han oblidat la dansa al Carib de l'aigua. Entre llunes sense rius, entre llunes sense rius, sense fos, sense ones altes. Bona tarda a tots i a totes. Primer de tots, agrair en els temps que corren que estigueu aquí veient-nos entre nosaltres, possibilitant aquesta estrena que de ben segur que no ha estat fàcil i primer de tot agrair a l'Ajuntament la valentia de poder-nos programar. La portada del disc, que és una pintura de Josep Maria Torrevella, és un portal iniciàtic, un portal iniciàtic cap a la poesia, i avui esteu convidats a escoltar les meves confidències travessant aquest portal. Aleshores, la primera confidència era una confidència d'enyorança, és el poema Només un arbre a la vorera, de Rosselló Pòrcel, i aquest poema ell el va escriure després d'un viatge que havia fet per la mar Mediterrània, també amb Salvador Espriu, i ell estava estudiant a Santander i s'enyorava molt dels seus amics i s'enyorava del mar. I aquesta primera confidència és una confidència de que nosaltres vam viure un temps a Llatinoamèrica, 2 anys, i quan estàs tant de temps fora de la teva terra, realment s'enyora, encara que allà vam incorporar moltíssimes coses d'aquella cultura. I també aquest primer tema era un homenatge per totes aquelles persones que es veuen obligades a exiliar-se. El segon tema que us volem proposar és Albes i nits. Albes i nits és un tema de Mercè Rodoreda. Mercè Rodoreda moltes vegades se la coneix per la seva prosa i poc per la seva poesia. A mi m'agrada Mercè Rodoreda perquè també és una dona que pel seu moment vital que va viure va trencar motllos. Va trencar una mica amb el que avui es diu amb el patriarcat. Aleshores, en aquest sentit, m'hi sento identificada i també m'hi sento identificada perquè, com em va recordar en Rafael, que espero que sigui per aquí, era una barcelonina com jo, va viure els últims temps de la seva vida a la zona de Girona, ella estava a l'Empordanet, i també m'agrada molt d'aquesta poesia de capvespre. Jo també sóc una persona de capvespres més que de bon matí, i aquests capvespres com aquest poema que és s'ha acabat el dia, t'asseus, contemples tot el que ha anat passant, les coses bones i les coses dolentes, agradables i desagradables, però sobretot aquest moment per agrair que estem vius. Albes i nits.
Mira el lila desfet i la redorta a l'ombra del capvespre tristament. Gira les fulles amb els dits al vent i xiula baix davant de cada porta. El poble és blanc perquè la lluna és blanca. Camins enllà, el vent se'n va tot sol. L'atura al camp, punyent d'un rossinyol i un brot extasiat en cada porta. Però no sap que tot el bosc sospira, que de l'arrel fins al cima hi estira la blanca sang dels arbres de la nit. Que l'herba creix on mor la violeta, que de la vall a la muntanya escleta ortiga tendra, romaní florit. És blanc perquè la lluna és blanca. Camins enllà, el vent se'n va tot sol. L'atura al cant, punyent d'un rossinyol i un brot extasiat en cada branca. Però no sap que tot el bosc sospira, que de l'arrel fins al cima hi estira la blanca sang dels arbres de la nit. Que l'herba creix on mor la violeta, que de la vall a la muntanya espleta ortiga tendra, romaní florit. Ortiga tendra, romaní florit. Ortiga tendra, romaní florit. Tot calla són confidències de neguit, com el que estem vivint en aquest moment, no? Viure connectat en el present, en l'ara i aquí, no ha estat mai un dels meus forts. Normalment el cap se te'n va cap al passat o se te'n va cap al futur. I això a vegades és complicat. A mi m'agrada aquest vers de Joan Vinyoli, perquè ell diu que sense fretura què seria de la vida, no? I potser la fretura és aquest equilibri, no? entre el futur i el passat. No? Tenir algun desig. I de fet, quan tenim algun desig de viure, quan ens aixequem amb ganes, sembla que la mort s'allunya una mica del nostre pas. No? Trobar aquest equilibri entre estar ancorat en el present i mantenir viva la flama d'una il·lusió futura. Tot calla.
resisteix, tot calla, tot es resisteix, tot calla. I cada vegada es fa més i més ampla la solitud al meu entorn. Hi ha una font viva que no para mai de rajar. Escolto de nit el cor de cada cosa. Tot calla, tot es resisteix, tot calla, tot es resisteix, tot calla, tot es resisteix, tot calla. Cada vegada es fa més i més ampla la solitud al meu entorn. Hi ha una font viva que no para mai de rajar. L'escolto de nit al cor de cada cosa. L'escolto de nit al cor de cada cosa. L'escolto de nit al cor de cada cosa, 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 de cada cosa. Ara puc dir, sóc a la font i bec fins a morir-me de set, de voler més no sabent què, que és així com no es mort en veritat del tot, vivint en la fretura d'alguna cosa sempre. Sense fretura, què seria de la vida? Aquests a qui fou dat el privilegi de la santa follia, de ser càntic, ben desfermat, incendi que es destrueix a si mateix, mentre salvades queden les coses que tocar i més pures, il·luminats. La nostra comesa humil, obrir del tot orelles al primigeni cant i declinar. De cada cosa, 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 de cada cosa. Ara bé, confidències de vida sentida, a mi em ve al cap el meu sogre, que ja no és entre nosaltres. En l'època en què vam néixer el meu sogre i la meva sogra, que està per aquí, els meus pares, no? Cap als anys 40, 30, finals de guerra també, no? Doncs en aquell moment una parella quan es casava no tenia opcions a tenir fills, és a dir, els fills es tenien sí o sí, no hi havia opcions, no? Era obligat. Aleshores, també el número de fills, és a dir, moltes vegades eren els fills que Nostre Senyor ens vulgui donar. I això, jo que treballo també en famílies, que és part de la meva professió, hi ha qui ho ha viscut amb alegria, hi ha qui ho ha viscut com un deute a retornar, això s'ha dit molt últimament, no? Hi ha qui ho ha viscut amb resignació i hi ha, com el meu sogre, que ho ha viscut amb vocació absoluta de servei, amb alegria i com una benedicció.
Aquest poema que us cantaré ara és d'ell i és un poema en el que ell es planta una mica davant de la mort, dient tot el que he fet ha valgut la pena per la vida donada. I també ell es planta davant de la mort amb un convenciment absolut de que tot plegat té sentit. Em sembla, de Josep Maria Vallès. Em sembla futilesa el recordar, tan ràpid ha estat tot i tan recent, que no valen memòria ni pensament. Només cal la mirada i contemplar. I em sembla un instant d'eix de petjades, d'alegria, anhels i sofriment, que conjuntament hi ha temps present, com estampa d'actituds abocades. I em sembla tenir el cap atapeït, ensems passat, present i l'avenir, a punt d'esclat per l'esperança així, en carcasses de vida esfereint. No tingueu por, veieu com de plenes les branques de flors espargides, pel fred dormides, tornen a néixer. No tingueu por, en l'última estada, trajecte amb feina complida, sabreu què és donar vida de la vida, donar vida de la vida, donar vida de la vida. No tingueu por, veieu com de plenes les branques de flors espargides, pel fred dormides, tornen a néixer. No tingueu por, en l'última estada, trajecte amb feina complida, sabreu què és donar vida de la vida, donar vida de la vida, donar vida de la vida. Confidències de revelació, la vaca cega. Quan jo tenia 8 o 10 anys anava a l'Orfeó Gracienc, al barri de Gràcia, que és on vivia. Perdó. I jo anava amb música, però era una negada per la música. En aquell moment era incapaç d'afinar una nota, ara la veu us pot agradar més o menys, però normalment afino. Però en aquell moment era impossible. Jo tenia un problema important d'orelles, de sordesa, que s'ha anat arreglant una mica, no? I allà a l'Orfeó Gracienc, en aquell moment, la caixa, imagineu-vos el que us vaig explicar ara, la caixa, parlem, en aquella època la caixa era un paradigma de la llengua catalana i del catalanisme, i el meu pare treballava a la caixa. I la caixa organitzava molts actes culturals i de promoció de la cultura catalana. Això queda una mica lluny. Aleshores, el Celdoni Fonoll anava fent tot de gira i portava un petit dossier de poemes. Va actuar a l'Orfeó Gracienc i jo el vaig anar a veure. Jo quan vaig escoltar La vaca cega de la seva veu, aquella poesia a mi em va arribar al fons del cor. Jo crec que va connectar una mica també
segurament amb una mica de solitud. Nosaltres érem una família que es parlava molt el català a casa, es llegia en català, els meus pares, la meva mare era cantant, el meu pare també era una mica actor, i anàvem a una escola molt humil, no? Però que tot era en castellà absolutament. No? Vull dir que una mica en aquest lleig doncs a vegades em sentia. I aquella poesia a mi em va arribar al cor. Hi ha 3 poesies que recordo d'aquella època: La vaca cega, Con 10 cañones por banda i Río Duero, Río Duero. Per tots vosaltres, La vaca cega. Un moment. Topant de cap en una i altra soca, avançant d'esma pel camí de l'aigua, se'n ve la vaca tota sola, és cega. D'un cop de roc llançat amb massa traça, el bailet va buidar-li un ull i en l'altre se li ha posat un tel. La vaca és cega. Ve a veure's a la font com en solia, més no amb el ferm posat d'altres vegades, ni amb ses companyes, no. Ve tota sola. Ses companyes pels cingles, per les comes, pel silenci dels prats i a la ribera fan dringar l'escalloc mentre pasturen l'herba fresca a l'atzar. Ella cauria. Topa de morro en l'esmolada pica i recula enfrontada, però torna i abaixa el cap a l'aigua i veu que almorza. Veu poc sense gaire set, després aixeca el cel enorme embanyada de testa i amb un gran gesto fràgil parpelleja. Damunt les mortes nines i se'n torna orfe de llum sota d'un sol que crema, caminant per camins inoblidables, però amb tan llanguidament la llarga cua. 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 Pel proper tema tinc un col·laborador ben especial, que és en Jaume Saurina. Diuen que l'admiració és enveja sana. Doncs jo sóc una gran admiradora d'en Jaume, de les seves poesies, de les seves composicions i especialment de la seva veu. I aquest poema que va musicar ell, a mi sempre m'ha robat el cor i li vaig demanar si el podíem gravar, si el podíem cantar plegats, i molt agraïda que estigui aquí. I per mi són confidències, us he posat en el disc, de certeses, perquè quan jo faig l'itinerari Vinyol i aquí al poble i toca el primer estel, després d'haver fet tot un reguitzell de poemes de Joan Vinyol i
que costen perquè es mouen una mica en aquesta desesperança, en el dubte, arriba el primer estel i te l'imagines davant de la mort amb el convenciment de que això no s'acaba aquí, sinó que continua. Al fons de tot es dreça una muntanya prometedora, el dia ja finit. És bo no tenir sempre el que volem i vestir una cabana d'esperança. Així per l'entrellum el primer estel fulguranet silenciós incita. Sense fer mal a un goig que no turmenta, que sigui breu, sabem que n'esvenir-se. Serà tot lluminari al firmament, no em puc, doncs, plànyer de la meva sort. Aquí m'estic ple de pressentiment d'una vida auroral sempre futura, que és ara sols nit clara sense vent. Aquí m'estic ple de pressentiment d'una vida auroral sempre futura, que és ara sols nit clara. M'estic ple de pressentiment d'una vida auroral sempre futura, que és ara sols nit clara sense vent. I aquí m'estic ple de pressentiment d'una vida auroral sempre futura, que és ara sols nit clara. Al fons de tot es dreça una muntanya prometedora. Ara ja sabeu per què tinc enveja sana, admiració. Molt bé. Les coses, fa molts dies que ens van dient tot anirà bé, i una de les coses que a vegades ens costa assumir és que les coses no van bé, i no sempre van bé. L'altre dia llegia que a nosaltres ens ha tocat viure el que estem vivint en aquest moment. Els meus avis van haver de viure una guerra civil. Per tant, es pot dir que cada generació té els seus ossos, però realment les coses no van bé i Joan Vinyoli crec que ens ho recorda en aquest poema que es diu Els dies. Jo he posat confidències d'incertesa, hi ha vegades que no saps cap on va, hi ha vegades que no saps si vas bé i hi ha vegades que la sensació és que això és el caos absolut. Aquests moments de desesperança existeixen a les vides de totes les persones, no només pel que estem vivint ara, i s'han d'aprendre a transitar. Formen part de la vida. Els dies. Floreixen i moren els dies, deixant-nos tristesa només, de nits
estrellades omblies, temps el teu cor en accés. Hora pàl·lid de vespres collies, com flors per a íntims vergers, bellesa del món posseïda, segura, feliç veritat, perduda tot just assolida, i anhel de conèixer una vida més pura i més alta. Callant misteri del cor, aleshores tot minva, tot mor calcigat pel ritme feixuc de les hores. Passem fent adeus cap enrere, allò que hem tingut un moment i es perd en la inútil carrera. Sols queda un record i un lament. Passem com l'encesa primera de l'alba, com faressa de vent, bellesa del món posseïda, segura, feliç veritat, perduda tot just assolida, i anhel de conèixer una vida més pura i més alta. Callant misteri del cor, aleshores tot minva, tot mor calcigat pel ritme feixuc de les hores. Aleshores tot minva, tot mor calcigat pel ritme feixuc de les hores. Ha arribat el moment de presentar aquí la banda sonora de la meva vida en aquest projecte. Pere Coma, al contrabaix, tots el coneixeu? Li agraeixo molt que estigui en aquest projecte. Per al·lusions, Roger Vallès, a la percussió i a la bateria. L'Anna Valls, la nostra violinista, que ve d'Arbúcies i baixa de Sant Hilari. Josep Maria Vallès a la guitarra, un aplaudiment per ell. Però en Gonçal Vallès és el que ha fet els arranjaments de gairebé tots els temes, no? I per tant, aquest contrabaix que sona, aquest violí, guitarres, no? Percussió, però especialment violins i contrabaixos i guitarres doncs, són gràcies a en Gonçal, i crec que a vegades la feina d'un arranjador és poc reconeguda. En aquest cas és clau. O sigui que un aplaudiment pel Gonçal, encara que no hi sigui. Ens toca ara una altra confidència, aquesta d'infantesa. Jo estiuejava per Setmana Santa i a l'estiu a Torredembarra, on la meva àvia tenia un petit apartament, que era com una espècie de caseta-apartament. I per mi Torredembarra és la màxima felicitat.
perquè allà teníem la sort de gaudir, el meu germà i jo, d'un pare sense estrès, perquè no treballava, no? I realment allò feia que hi hagués un temps especial. Torredembarra estava ple de rituals. Jo reivindico sempre els rituals. A vegades ens oblidem dels rituals, però és que els rituals ens ajuden, ens donen seguretat. I a Torredembarra era tot un seguit de rituals. Cada estiu tocava anar a veure els parents de Vilaplana, anar a veure els parents de Tarragona, anar a veure uns amics de Pont d'Armentera, després havíem d'anar un dia al Vendrell a comprar ceràmica, un altre dia s'havia d'anar a la pizzeria, un altre dia anàvem a la platja d'Altafulla i un altre dia anàvem al Canadell, és a dir, tot estava precís, no? I cada any es repetia. Però aquesta repetició no era una cosa que es fes pesada, sinó que ajudava a donar-li consistència a tot això, no? Doncs el meu pare va fer aquest poema també, és una havanera dedicada a les platges tarragonines. El xalot va pentinant les platges tarragonines, mentre el mar acaronant les daurades sorres fines ofereix harmonitzant mil varietats colorides de verds i blaus festejant al compàs d'ones marines. L'aire passa volant un gran estol de gavines que en jugades xisclant sempre elegants i eixerides t'aturen per un instant les radiacions nacarines que il·luminen a un infant engrescat collint petxines. Les barques van arribant amb les paneres farcides de peixos cuetejant que els homes entre boirines durant el vespre calant les xarxes tan ben teixides han anat arreplegant amb gran esforç i fatigues. Des d'una glorieta estant voltada de clavellines, tres donzelles fan somiant els amors de ses vides i abocant i sospirant entre flaires beneïdes d'ocells n'escolten el cant que els encisa les oïdes. Per aquesta propera cançó tenim un col·laborador especial que en el disc ens ha gravat i avui, com que estem en aquest auditori i tenim la sort de tenir aquest piano fantàstic, doncs ens ha pogut acompanyar directament. Amb tots nosaltres, Martí Zapata. Perdona, Aquí diu Runa, confidències de projecte de vida. Runa també és de Joan Vinyoli.
Abans he parlat de donar vida i de fills, i així ho dic i així ho penso, que jo no estic en deute amb els meus pares, sinó que jo estic eternament agraïda per la vida donada. És fàcil, jo crec, a vegades caure en el vici de responsabilitzar els pares del que som perquè els pares van fer o pel que van deixar de fer. Tot el que jo sóc ara, tot el que tinc, el que sé, que estigui davant vostre en aquests moments, és fruit dels besavis, dels avis, dels pares. I n'estic orgullosa, en les tristeses i en les alegries, en la salut i en la malaltia, en la llum i en la tenebra. A partir de certa edat, que cadascú es faci responsable de la seva motxilla. I que no li faci por veure que els maons que construeixen la seva casa són de textures, de formes i de colors diferents. Però tots construeixen. Mira, jo soc una paret que els pares van alçar-la maó sobre maó fins a la mida que veus. Una paret de casa humil, com esclivella, com esfondrant-se a poc el sol. Feixuc estrèpit, però ja terra tot amb mans obreres de paraula. Nit rere nit, pacientment, plego la runa. Nit rere nit, plego la runa. Pacientment, plego la runa. I novament edifico. Mans obreres de paraula. Nit rere nit, pacientment, plego la runa. Pacientment, plego la runa. Nit rere nit, plego la runa. I novament un aplaudiment per en Martí.
Això que heu sentit ara és un privilegi, perquè en Martí normalment, si fem altres bolos, si la cultura és segura i continuem tenint, no vindrà sempre. O sigui que teniu una gran sort i heu gaudit d'un moment extra. Això és com punts extras per haver vingut avui aquí. Però benvingut al plaer que tant s'esforcen a vegades a censurar, a vegades envoltat de misticisme i de pudor, especialment a les dones. Tinc una mania inconfessable i és que m'encanta posar-me en el teu cor, tocar-te en silenci, besar-te lentament per tot el cos. L'alba em sorprèn mirant-nos tendrament, després de la batalla sempre ve la calma, des del teu llit tot sembla diferent. Tinc una mania incontrolable i és que m'agrada mossegar-te en el bescoll, posar-te les mans per dins de la brusa, jugar amb els teus pits i arrencar els botons dels teus pantalons amb tan poca destresa que rodolem per terra com si fórem dos gladiadors. Ja no aguanto més, vaig a rebentar, sents calfreds per la columna vertebral. Ja no aguanto més, vaig a rebentar, sents calfreds per la columna vertebral. Quina sensació d'immortalitat, com si només existirem en el món nosaltres dos, com si acariciar els núvols amb les mans. Sent una alegria irreprimible cada vegada que em desperto al teu costat i em ve a la memòria la nit increïble que s'ha anat volant. És que al carrer camina entre la gent, és l'hora de somriure, és el moment d'escriure cançons que parlen del present, que parlen del present, que parlen del present. I és que al carrer camino entre la gent, és l'hora de somriure, és el moment d'escriure cançons que parlen del present, que parlen del present. Confidències d'amor impossible. Aquesta cançó és de... La lletra és de Peles Mestre i la música és d'Enric Granados. He viscut tota la vida escoltant la meva mare, que és soprano, cantar, des de ben petita. I aquesta cançó la cantava molt sovint, cantava molta cançó catalana i per mi era com una nonon. I això és un homenatge a ella, però també veureu que la cançó és una versió una mica peculiar en la segona part, perquè la lletra és d'allò més cursi i més nyonya que us pugueu imaginar, no? I una mica, aquesta cançó és una mica una crítica a aquest amor romàntic que ens venen, que porta al consumisme, no? I que ens esclavitza. Per tant, per tots vosaltres, elegia eterna. No gosa revelar-li
s'estiu i la boira perduda i afullada de candinsa d'amor adora el riu, adora el riu. Més all, el riu enjugassat fugia, enjugassat en penyal en penyal. La boira enamorada el riu seguia i a la boira a la brisa matinal. En tant veient-se abandonada i sola, s'ha desfullat la flor i al damunt d'aquell tronc sense corola s'atura el papalló, clou l'ala i mor, clou l'ala i mor, clou l'ala i mor, clou l'ala i mort. Bé, i arribem ja al final amb aquest poema. Els que també veniu al concert teniu un extra, que és aquest poema que no està en el disc. És de Vicenç Andrés Esteller, de fet són 2 poemes, La lluna i La joia pura del carrer. Mireu, necessitem festa, necessitem diversió, necessitem viure, i viure no és sobreviure. La vida no té sentit a qualsevol preu ni en qualsevol estat. La vida ha de ser una vida sentida i si no és un buf. La vida, jo no em conformo dient que el que estem vivint ara és una nova normalitat, no és un estat d'excepcionalitat. Diguem les coses pel seu nom. Que la nova normalitat realment sigui un país més just, més compassiu, més amable, més agraït i un país lliure. La joia pura del carrer ens va reblir les mans de tendres grapats d'aigua i ens rèiem, bobament ens rèiem, i a tots els músculs. Era l'aigua viva del goig, vinguda entre les herbes i les llebres. Anàvem sense cap motiu desitjant bona nit al matrimoni vell i prement nostres cossos calladament en veure aquella jove mare donant el pit al seu fill. Viure ens era un regal, un teuladí de fang amb 2 plomes pintades de fugina, un cavalcar, corsers grocs i verds, com amb una sardana de joguet, dient-nos adeu, adeu amor, mai no t'oblidaré. La vida era una sorpresa, una granota viva a la butxaca, una cúpula enorme de cristall, un silenci, un desig rebent, un estupor, un rellotge parat que algú ens havia donat, com des de nins volíem, perquè l'obríssim. Però no hi havia res interessant a dins i ens tornàvem a riure. I el temps estava en l'aire i allargàvem les mans cercant grapats de temps, però el temps tampoc no era. Només era la joia del carrer. I els crits gol, gol dels infants que jugaven al futbol en sortir de l'escola. La lluna de la muntanya, la lluna que més m'agrada. Ai, com m'agrada la lluna de la muntanya. És una lluna molt neta, és una lluna molt
cosa que no puc dir encara. Pensa en la lluna, la cosa que més m'agrada. La vida llavors tenia una gràcia no encetada. Pensa en un món on els homes es miraran a la cara. Cada paraula que diguen serà més que una paraula. Pensa en un món on els homes es miraran a la cara. Cada paraula que diguen serà més que una paraula. Martí, Jaume, si voleu pujar a saludar amb nosaltres. Gràcies, Pep, ajudants. Gràcies a la regidoria. Martí, Roger, Pere, Josep Maria, Anna, Jaume i jo mateixa, Maria Elena. Com que us heu portat molt bé, doncs tindreu un altre extra, una altra poesia que tampoc està en el disc. O sigui que, per acabar, realment, tenim una darrera poesia. És un clàssic. L'altre dia em deien, ostres, sempre caiem en els mateixos poemes. És que aquest és molt bonic, no? És de Salvador Espriu, He mirat aquesta terra. Acabem una mica amb aquest poema de Salvador Espriu, que ha estat bastant versionat, no? Però jo personalment l'he convertit en una havanera èpica, no? Perquè crec que les havaneres també són molt de la nostra terra i perquè crec que és una cançó que és alegre i que, dita en forma d'havanera, ens permet assaborir la poesia que hi ha dins i que descriu la nostra terra, que és rica a vessar. Quan la llum pujada des del fons del mar, el llevant comença just a tremolar. Hem mirat aquesta terra, quan per la muntanya que tanca el ponent el falcó s'enduia la claror del vent. Hem mirat aquesta terra, mentre bleixa l'aire malalt de la nit i boques de fosca pressen els camins. He mirat aquesta terra, la pluja porta l'olor de la pols, de les fulles aspres dels llunyans alons. Hem
mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan el vent es parla en la solitud dels meus morts que riuen d'estar sempre junts. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra, mentre m'envelleixo en llarg esforç de passar la rella damunt dels records. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Quan l'estiu ajaça per tot l'arbre humit, camp l'ample silenci que estenen els grills. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra. Mentre comprenien savis dits de cec com l'hivern despulla la son dels sarments. He mirat aquesta terra, he mirat aquesta terra.